la vinculació del castell amb la ciutat és molt complexa perquè el castell ha anat complint diverses funcions al llarg de la història i des del seu naixement al 1640, a finals de 1640, i que s'estrena en la lluita de la ciutat contra les tropes de Felip IV. És viscut com un element incorporat a la ciutat en aquells moments. A la ciutat es festeja la victòria a Montjuïc i el castell com un element importantíssim en aquesta victòria, un castell que no era el que era, que és ara ni molt menys, del qual pràcticament d'aquest original no queda res. Després això canvia, es transforma en fortalesa borbònica, per tant ve a complir una funció militar dins de l'estratègia dels Borbons de la planificació de la defensa de Catalunya i una funció política repressiva. Va ser bombardejada el 1843, va ser bombardejada durant el bienni 1854-56, específicament el 56, i en aquest sentit que el castell ha tingut una relació intimidatòria en contra de la ciutat. Intentarà experimentar un canvi durant la República, però durant la República, sobretot durant la guerra, el castell de Montjuïc complirà la funció de presó de quinta colonistes i també d'alguns antifeixistes dissidents. I després, amb el franquisme, serveix també de presó militar, serà lloc on s'emmagatzemaran centenars de soldats republicans fins que comença a funcionar el camp de concentració d'Horta, i es mantindrà com a presó d'oficials militars i d'algunes persones rellevants, cas del president Companys. Hi ha un castell que té una història molt rica, i aquesta història rica és la que s'ha d'anar incorporant, s'ha d'anar treballant, i aquesta història rica és la que els mateixos barcelonins han de conèixer, els mateixos, i tots els catalans han de conèixer. Jo crec que la normalització del castell de Montjuïc en aquest sentit vindrà quan les escoles vagin al castell de Montjuïc, perquè sigui un espai de pedagogia important.